Amposta ha acollit una nova edició de la Fira d'Ocupació organitzada per la Cambra Oficial de Comerç, Indústria i Navegació de Tortosa, el Campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili i l'Ajuntament d'Amposta. Es tracta d'una iniciativa adreçada a joves d'entre 16 i 29 anys que actualment no estudien ni treballen i a les empreses que vulguen contractar joves qualificats. La Fira d'Ocupació vol promoure els canals de comunicació entre les empreses i els joves demandants d'ocupació i donar visibilitat als joves en recerca d'ocupació. És una actuació cofinançada pels fons socials europeus i per la iniciativa d'ocupació juvenil a través del programa operatiu d'ocupació juvenil 2021-2027. Sé que avui aquí se troben més de 40 empreses, al voltant de 45, però també fem un espai de trobada entre centres educatius, en aquest cas de secundària, instituts, i al final la finalitat és posar en comú les necessitats de les empreses del territori en les demandes per part dels joves i les joves. No? El nostre territori, un territori que cada vegada té unes empreses, uns sectors més emergents i per tant crec que és un moment molt important que poguéssim conèixer l'oferta d'aquestes empreses. Un dels elements fonamentals que nosaltres hem de recolzar, el fet de que la creació, la generació i la retenció de talent són elements